Escric perquè m'agrada escriure. Si no em sembles exagerat, diria que escric per agradar-me a mi. Si de retop el que escric agrada als altres, millor. Potser és més profund. Potser escric per afirmar-me, per sentir que sóc. Mercè Rodoreda. Benvingudes i benvinguts a l'Arquitectura de la Ficció, de nou un podcast de Bromera on parlem de tècniques, de recursos, entrem a la cuina dels escriptors i les escriptores, despullem alguns dels seus secrets i també ho hem de reconèixer, Vicent, bona vesprada. Bona vesprada. També xafardegem, ens agrada també saber una mica, cosetes. Una mica, sí, clar, està bé. Avui vens molt arreglat, no? Molt mudat, què diríem? Sí, clar, és que avui tinc una bona raó per a vindre molt arreglat, perquè avui el podcast es vesteix de gala i ho ha d'estar en consonància amb això, no? I es vesteix de gala perquè farem un homenatge a una personalitat molt entranyable. Això s'avisa, eh? Però em diràs el nom... Bé, tantes sorpreses em diràs tu que una que t'endevina ja, tampoc. Ja, t'anava a dir justament això. Si em diràs el nom, ho em faràs endevinar-lo, com et faig jo tu. Ja que ho dius, et faré endevinar-lo. Doncs alguna pista necessitaré. Mira, a veure, comencem. És una senyora que va néixer a la Nucia i que va faltar malauradament a València ara fa més o menys 4 anys, 4 o 5 anys. Podríem definir-la com a escriptora, però l'etiqueta se'ns quedaria molt curta, perquè el nostre personatge va destacar en molts més àmbits, a banda de la literatura. Per exemple, va ser mestra, i no una mestra tampoc qualsevol. Ja que aquesta vista és molt bona. És molt bona, no? Bueno, te'n dona alguna més, per si de cas, no? El seu compromís, com deia, amb l'ensenyament de la llengua i la cultura del País Valencià va fer que s'implicara en una renovació pedagògica que també considerava imprescindible. Amb altres companyes va fundar la secció de pedagogia de l'Orrat Penat. Estem parlant de 1964, abans que aquesta entitat agafara, diguem-ne, derives incertes. A més, va ser una de les persones que va fundar una associació de pares, de professors, etc., que amb els anys acabaria convertint-se en la Federació Escola Valenciana. I uns anys abans de morir va entrar a formar part de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Vols més pistes encara? Jo crec que ja ho sabem, segur que no només jo, sinó molts dels nostres seguidors, i parles de la benvolguda Carme Miquel. Parle de Carme Miquel, clar que sí. I l'hem escollida perquè l'any passat, 2023, l'editorial Bromera, amb la col·laboració de Federació Escola Valenciana, va decidir dedicar-li l'any en curs, així com les trobades d'escoles en valencià. I van preparar tota una sèrie de propostes, com itineraris lectors per a primària i secundària, animacions lectores, exposicions, concurs de booktubes... I, a més, en l'última edició que ja es va celebrar a finals de l'any passat, el Premi de Literatura Juvenil dins dels Premis Ciutat d'Alzira, va començar a portar el nom de Carme Miquel. Sí, és veritat que va ser un any molt, molt emocionant i que ens ha deixat coses que es consoliden, no? Com el Premi Ciutat d'Alzira, però també un premi escolar de relats que Escola Valenciana ha consolidat i que també porta el seu nom. Així que la veritat que has fet una tria i ja n'entenc. Molt bé. Però abans d'entrar en matèria, si et sembla, deixem que Carme Miquel es presente. El fragment l'hem extret d'un vídeo que li van dedicar l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i la Universitat d'Alacant i que podeu veure en YouTube en l'adreça que hem incorporat a la descripció del podcast. Escoltem-la. Jo sóc Carme Miquel i vaig néixer a la Nucia, un poble de la Marina Baixa. Mon pare i ma mare eren mestres d'aquell poble. Però al poc de temps em van anar a treballar a València i, clar, jo també vaig anar a València. Tota la meva infància va transcorrer sota el franquisme, en aquell moment en què la ideologia dominant era el nacionalcatolicisme, que ho impregnava tot, amb la falta de llibertats que tots coneixem en aquella situació. El temps passa, evidentment. Em vaig fer mestra d'escola amb els meus pares. Érem mestres d'unes escoles on no tenia entrada la nostra llengua, encara dominava el nacionalcatolicisme. Però un grapat de mestres joves tenien molt clar que la nostra llengua havia d'entrar a l'escola i ens vàrem entestar en això. I conforme podíem, anàvem introduint-la, ensenyàvem cançons, jocs, fèiem lectures. El que passa és que ens faltava material, no hi havia quasi llibres, i ens vam decidir que els elaboraríem nosaltres. I vam començar a produir materials per a l'escola i per als nostres xiquets, a adaptar contes, a inventar contes.
I mira per on vaig entrar en el món de la literatura infantil. En un primer moment per suplir una sèrie de necessitats, de la necessitat de materials per a que els nostres xiquets tingueren lectures en valencià, però després ja per el gust d'escriure. Seria una dona amb moltes capes, com es diu ara, no? Sí, però si et sembla podem començar pel principi, com si anàrem pelant una ceba, uh-huh. I en el principi hi ha la Carme Miquel Mestre, filla de mestres, a més, i que tot i nàixer a la Nucia en 1944, en plena postguerra, quan és menuda la família s'instal·la a València, i allà ella estudiarà al grup escolar Carolina Álvarez, està a la plaça de Sant Nicolau, per si algú vol anar a veure-ho, uh-huh. Més tard farà el batxillerat de les Escolàpies i obtindrà el títol de mestra d'ensenyament primari a l'Escola de Magisteri, i se'n va a fer de mestra a Tavernes de la Valldigna, a l'agrupació escolar Divina Aurora. És una escola de xiquetes valencianoparlants i ràpidament Carme Miquel s'adona que aquella manera d'ensenyar d'aquells anys no encaixava amb la seva forma d'entendre el món. Alguna cosa la sacseja, no? I intuïs, Vicent, que és quan comença aquesta segona Carme Miquel, més activista, més empoderada. Sí, podríem dir que sí, perquè apenes un any després de graduar-se, estem parlant de 1964, i diríem graduar-se, aleshores no era graduar-se, era llicenciar-se, funda la secció de pedagogia de l'Orrat Penat, amb altres mestres compromeses, alguns noms dels quals ens sonen a tots, Ferran Surriaga, Roser Santolària, Adela Costa, Teresa Pitxer, Pilar Calatayud o Mercè Viana, per exemple. I des de l'Orrat Penat proposen una renovació pedagògica que no es basa en l'adoctrinament, com fins aleshores, sinó en l'arrelament al medi, que siga innovadora en continguts i formes de transmissió i que siga en valencià. Recorda que parlem de 1964, és a dir, en plena dictadura encara. Mm-hmm. O sigui que les autoritats franquistes allò no els feia molta, ja, per no dir gens ja, de gràcia. Ja imagino. No? Però la llavor van anar sembrant-la i a poc se'ls van anar unint a altres mestres que pensaven més o menys com ells i que subtilment van començar a introduir el valencià a les aules. Ara amb una cançó tradicional, ara amb una rondalla, ara amb un conte popular i així anaven fent. Clar, perquè en aquell moment no devia ser possible anar molt més enllà d'aquest voluntarisme i d'un intent d'organització, però imagina que discret i que no serà fins clar. A finals del 70 quan realment tots aquests noms que has esmentat comencen a organitzar-se de veritat, no? Sí, si més no d'una manera oberta, no? Exacte. Suposa que ells ja intuïen que les coses començaven a canviar, perquè, per exemple, en 1970 naix el grup Freinet Valencià, que és un moviment també vinculat amb Carme Miquel i amb tota aquesta gent que hem citat, que pretenia renovar l'escola des d'una vessant socialment compromesa i que es basava en el corpus pedagògic que durant les dècades dels anys 20 i 30 del segle XX, clar, ara ho hem de precisar, havien desenvolupat una parella de mestres francesos, Célestin Freinet i Élise Lagier, i que va propiciar una activitat intensa de trobades, de debats, de publicacions que era completament aliena a l'escola franquista. És un mètode que, si no vaig errada, que veig que ho controles moltíssim, que en realitat ja havia intentat implantar-se durant la Segona República sí, i que com bé dius, no? Era allò de l'arrelament al territori, defensa de la llengua pròpia i com a base de tot la qüestió cooperativa. Tot el contrari, efectivament, de l'escola franquista. De fet, uns anys després, 1974, quan ja agonitzava el franquisme, naix l'Associació per a la Correspondència i l'Empremta a l'Escola, que en l'any 77 ja mort del dictador, però encara, diguem, en la transició inicial, es transforma en un moviment cooperatiu d'escola popular del País Valencià. A partir d'ací, després naix la coordinadora d'alumnes, pares i professors, que hem esmentat abans, que dirigeix la mateixa Carme Miquel i que serà la responsable d'organitzar les primeres trobades d'escola en valencià. Estem parlant de l'any 86. Jo ja vaig anar, us recorde. Tots tenim una història. Sí, sí, sí. Bé, després que passen 4 anys, aquesta associació cívica es convertirà en l'actual Federació Escola Valenciana, que també va presidir Carme Miquel entre els anys 1990 i 1994, i de la qual no es va desvincular mai. Des d'aquesta entitat, entre altres moltíssimes coses, va organitzar el primer congrés sobre models lingüístics de l'Escola Valenciana, estem parlant del 93, i el quart congrés sobre Escola Valenciana i Societat Sostenible l'any 2006. Quina feinada ha fet esta dona i encara no hem parlat de la tercera Carme Miquel, no? Per dir-ho d'alguna manera, realment de l'escriptora, l'activista sí, sí.
Realment, jo no sé si som conscients o si fins i tot ella ho era de tot el que havia aconseguit posar en marxa. Suposo que sí, no al mateix temps, no? Però des de veres que cansa llegir el currículum. Sí, no? Dius, sí, arribes, sí, dius, però quina fanada està, dona, coses, sí, no? Sí. En una sola vida, no? I, clar, si en tingueren 4 o 5... Bé, doncs efectivament arribem a la Carme Miquel, escriptora. Hem de precisar que aquestes mestres pioners, i ara tornem a situar-nos una mica enrere, en la darrera dècada de la dictadura, es van adonar de seguida que el seu objectiu tenia una mancança fonamental, i és que necessitaven uns materials que senzillament no existien, perquè no hi havia materials en valencià per a l'escola. Aleshores, què van fer? Doncs els van escriure ells, els van escriure, i no sols això, els van dissenyar i fins i tot els van imprimir els mateixos. I discretament, pel que tu comentaves abans, per no cridar més del compte l'atenció, van començar a compartir-lo en altres mestres més o menys afins. Carme Miquel, de fet, és l'autora dels primers llibres de text per a l'ensenyament en valencià, Milotxa, Parotet, Vola, Topi, Sucret... I en 1970... Després de tota aquesta feinada, publica la seva primera obra literària i arribem a la Carme Miquel, escriptora, que és una narració per a infants que titula Un estiu a la Marina Alta, que ja es veu allò de l'arrelament al territori, no? I jo crec que el millor que podríem fer és escoltar-ne un fragment. I tant que sí, ens encantaria. Davant de la caseta hi ha una extensió plana sense cap cultiu. És el sequer. Lloc on estendrem tots els canyissos plens de raïm escaldat a fi que li pegui el sol i es convertisca en pansa. Hi ha alguns llauradors que durant l'hivern l'aprofiten, el sequer, per a sembrar-hi cereals. Apegats al riu Rau tenim una parra i un gesmiler. I tot al voltant hi ha bancals de vinyes i ametllers. Com veus, és un relat molt arrelat al territori, tal com postulaven els principis pedagògics que defensava Carme Miquel, on cita, per exemple, paraules com sequer o riurau, que són pròpies del sector de la pansa, que tanta prosperitat va proporcionar a la Marina Alta, especialment durant el segle XIX. A partir d'ací, Carme va compaginar la seva vocació de mestra i el seu activisme valencianista i també ecofeminista, que no l'havíem citat, amb l'escriptura de relats infantils com ara La Rabosa o Barrets, Barata, Rialles, i també juvenils, com les dues obres que dedica a les seues filles, A Cau d'Orella, Cartes a Roser, i Murmuris i Crits, Cartes a Mireia, les dues publicades per Tàndem. I en 1998 guanya el Premi Ciutat d'Alzira amb Aigua en Cistella, que podríem considerar la seva primera novel·la per adults. Sembla que ja havia fet tota la feina de donar llibres als menuts i ja li tocava als adults, no? Després, a més, amb una novel·la molt, molt desgarradora i tant. El canvi de registre... Sí, però això és el que tenen els bons escriptors, no? Sí, que poden adaptar-se. Sí, després encara vindrien La Mel i la Fel i Mataren el Verd, una novel·la on aflora el vessant més ecologista de Carme Miquel, ja que aborda la lluita per conservar la pedania de la Punta a València davant de l'intent finalment aconseguit de destruir-la per ampliar-ne el port. I finalment va arribar massa tard per malauradament, Benillova, una novel·la que va publicar Bromera de manera ja pòstuma. Aprofite per a comentar a aquelles persones que han llegit Aigua en Cistella, és que connecten molt bé les dues històries, Benillova i Aigua en Cistella. Vicent, m'encanta sentir-te parlar de Carme Miquel, tota una donota, com diria, no?, en la terminologia de Josep Pla. Sí, per això havia de vindre molt mudada avui, perquè és que se ho mereixia, no? De fet, podríem parlar-ne hores i hores de l'activitat, de la rellevància de la producció de Carme Miquel, no, el podcast no dona per a tant, però crec que amb el tast que hem oferit als nostres seguidors ja, si no la coneixien, que és bastant improbable, però potser no la coneixien a fons, es poden fer una idea de la seva importància, si és això, si és que no la coneixien prou, que ho dubte. Moltíssimes gràcies, Vicent. No acabem així, perquè ve la part que a mi més m'agrada del nostre podcast. I ara em posaràs una cançó que no coneixeré, no? Sí. He de confessar que este tema musical el desconeixia, Vicent. Jo tampoc me sona. M'encanta, perquè m'agradaria saber, no sé si ens ho podrà dir algú. M'agradaria per sentir-lo bé, perquè és fantàstic, sí, sí. A veure si el podem escoltar una miqueta més, va. ¿Quién ha ido más su gato a pototrapezi?
Avui parlem de dones. Hem parlat d'una donassa en el podcast d'avui i, vaja, havia pensat convidar una altra donassa del nostre panorama literari actual i així la tenim ja, que ens expliqui alguna cosa d'esta fantàstica cançó que està sonant. Benvinguda, Elvira Cambrils. Encantada d'estar en el vostre podcast. Encantadíssima. El plaer és nostre, Elvira. Elvira, ens ha sorprès el tema que amb el que t'acompanya l'entrada a l'arquitectura de la ficció. Conta'ns alguna cosa, perquè així també segur que els nostres seguidors i seguidores se l'apunten. Pues mira, jo crec que és una de les millors cançons d'una cantant de l'àmbit mediterrani i fins i tot, si m'apures, del món. Sí. És una cantant grega, Haris Alexiou. Mm-hmm. I aquesta cançó, Iaena Tango, per un tango, és una història d'amor en què una dona li diu a un home que ho donaria tot per una nit amb ell. És una declaració d'amor preciosa, acompanyada d'una música magnífica i que a mi em porta magnífics records de l'amor d'estat de la Grècia, que fins i tot l'he tinguda com a títol d'una de les meves novel·les, una part d'un text de la cançó, que és Tot el que tinc per ballar amb tu. Mm-hmm. I de veritat que és una cançó que sempre m'ha esborronat des que la vaig conèixer. M'agrada Haris Alexiou, tota la seva trajectòria, que ja és molt llarga, i vaig tindre gust de veure-la al Palau de la Música a Barcelona, junt amb Maria Mar Bonet. I amb tot el meu respecte per la nostra cantant mallorquina, no hi ha color. Al final, la so de la música i els llibres va de gustos, és una qüestió... Maria Mar Bonet té una cançó també que... Bé, té aquesta cançó, torno al català, que és per una cançó i que és preciosa també, però és que la Haris Alexiou és tota una personalitat. És tota una personalitat a través d'una veu. Pues la recomano i veure com tinc raó si la sentiu en les altres cançons, naturalment. Bé, jo crec que comencem bé amb una bona recomanació musical, però ara, Elvira, volíem conèixer una miqueta, no? Hem estat parlant de Carme Miquel. Quina ha sigut la teua relació amb ella com a escriptora i com a dona, i si tens alguna vivència, no? Especial amb aquesta figura tan important. Sí, per a mi ha sigut Carme Miquel, fins i tot molt abans que jo escriguera, un referent des del punt de vista personal, des del punt de vista feminista, valencianista, com a dona que defensora de l'escola pública, i en fi, per a mi era un gran referent. Jo la seguia a banda de les seves obres, la seguia també en les columnes que feia el Levante, i quan vaig escriure la primera novel·la, El vers de l'aigua, que va tenir una dona, Maria Cambrils, una feminista republicana oblidada, pensava que me la podria presentar. I van fer una taula redona a Xàbia, en què me va convidar la regidoria de Cultura, al repòsit del 8 de març, i estaven Pepa Guardiola, Carme Miquel, estava jo, estava amb Maria Dolors Pellicer, crec que ja ningú més, i jo pensava donar la taula redona. Vaig a dir-ho, quan acabi li ho dic. Però em feia aixa vergonya que el fa una dona que ja té moltes obligacions, tu, encomanant la teva obligació. Però em vaig atrevir, jo que soc molt tímida, vaig acordar, quan va acabar la taula redona, ja m'estava parlant, li vaig demanar si em podia presentar la meva primera novel·la. Què em va dir? Clar que sí, naturalment. Passa-me les lleis que te la presenti. I no solo la vaig llegir, sinó com la va presentar a Pego, a Xàbia, i a partir d'aleshores sí que vam tindre una relació més estreta. L'he admirada molt, com a feminista, com a valencianista, i molt també com a escriptora, la veritat és que sí. I en l'àmbit més estricte del procés d'escriptura, de la literatura, a banda de Carme Miquel, que suposa que també és un dels teus referents literaris, series capaç de reconèixer-ne més? Perquè, clar, això de les influències de vegades és un territori una mica relliscós. Es podries dir algunes de les referències conscients de la teua literatura? Jo la veritat és que crec que veig un poc de tot arreu. Perquè per a mi Carme Miquel és una referència, però també per a mi era referència a gent de la comarca, com Pepa Guardiola. Mm-hmm. Després m'he mirallat en un tal Vicent Rosó. No el conec, l'hauré de llegir. Des del principi m'ha agradat molt, m'ha ensenyat molt en ell, en les seves tècniques narratives que he seguit en les seves obres. També per a mi és un referent Raquel Ricard,
per parlar dels més propers, dels nostres, no? Però tinc referències, però, bueno, d'arreu de la Mediterrània, sobretot. Mm-hmm. Perquè jo soc consumidora de literatura feta al voltant de la Mediterrània. També m'agrada la nord-americana, m'agrada l'europea, però tinc una especial predilecció per aquesta literatura, la que naix així al voltant de la nostra Mediterrània. Parlant de la Mediterrània i de passions, d'on naix aquesta passió per la cultura grega que ja hem detectat, no? O s'ha vist reforçada fins i tot per la selecció musical? Jo crec que naix per la meva formació de professora, estudiant de filosofia, estudiant professora de filosofia, no? I la meva admiració per el naixement de la filosofia a Grècia, que després me n'adona que també Grècia significa el naixement de la democràcia, el naixement del teatre, que també l'he admirat i l'he practicat des de joveneta, i tot això va confluir en el meu desig per conèixer Grècia, no?, per apropar-me. En el meu cap estava sempre l'ideal grec clàssic i la filosofia grega clàssica, no? Però quan vaig anar de jove a Grècia, per l'any 80 i tants, 82, 87, em vaig enamorar del país. I aleshores era una jove professora de filosofia, en 27 anys, i em vaig enamorar del país, però no per el país aquell que jo recordava dels temples, que jo anhelava dels filòsofs, dels historiadors, no, el país, el poble, la cultura popular, la idiosincràsia d'un poble mediterrani grec, tan paregut als valencians. I, de fet, em vaig trobar tan a gust, tan a prop de casa meva, que jo ho dic sempre, jo a Grècia me trobo més a ma casa que, per exemple, pues no sé, a Castella, o a Portugal, o a França. Mm-hmm. Molt més a prop, no? És més del meu ambient. I a partir d'ell, aquest amor que va néixer, perquè va ser un enamorament total, va anar multiplicant-se en altres viatges, i després he acudit a Grècia en la narrativa, i he acudit sempre com una mena de paradís perdut i retrobat. Mm-hmm. Això és un poc la meva Grècia. I, de fet, no sé, les experiències de les persones que ven anclades en un lloc molt íntim del nostre cervell, no? I per a mi, Grècia està ahí anclada i no se representa el bressol de la cultura occidental, sinó que per a mi també representa el bressol de la meva pròpia vida, no? I amb dues coses em fan tornar una i una altra volta a Grècia. Ens has parlat ens has apuntat la teua tasca com a docent de filosofia. Vam tindre la sort de compartir, no sé si te'n recordaràs, suposo que sí, ràdio, tu i jo, amb Gravetat Zero, la ràdio de Punt. I a més has escrit novel·les, has escrit contes. En totes aquestes tasques, si et posarem en la tessitura, que ja sé que no toca, però anem a fer un pas més enllà del que és habitual, diguem, quina et quedaries? Quina t'ha aportat més coses? Ho referis a la professora de filosofia o la descriptora? Sí, bueno, la participació en ràdio, les diferents coses que has pogut anar fent, amb quina et quedaries o quina creus que ha sigut més important en la teva vida? És que jo crec que totes juntes. Jo crec que les persones som el resultat d'una sèrie de confluències que ens van fent. Passa com en les amistats, no? Els amors. Quin amor és més gran? Diuen que el primer, no sé. Sí, això diuen, almenys el que més es recorda, no? Qui t'ha fet més, no? Per a mi, la meva participació en ràdio, perquè abans de... Bueno, en la Gravetat Serra va ser molt poqueta cosa, però he participat en... He sigut cofundadora de la Ràdio Lliure als anys 80, he participat en la emissora municipal de Pego, de fet, ara he començat a tenir un altre microespai, i la ràdio m'encanta. M'encanta per la proximitat. M'encanta perquè quan t'escrius has d'esperar un temps que arribi al lector. Però quan fas ràdio és immediat, no? I m'encanta. Però clar, també podria parlar de la meva participació en el teatre o en la fotografia. I naturalment a mi m'ha fet molt com soc el ser professora i professora de filosofia. Jo crec que ahir s'ha moldejat molt en la meva manera d'enfrontar-me al món, de tota la vida, no? Moltíssim. I com a escriptora ja és un regal, perquè per a mi l'escriptura ve en una època tardana, quan jo soc una dona gran, i és un regal absolutament inesperat, un amor, un enamorament tardà, magnífic,
I bueno, crec que, no sé, tot han sigut regals que m'ha donat la vida i tot, jo crec que gràcies a la meva predisposició a no dir no. Mm-hmm. La meva predisposició és tu a dir sempre sí, sí. I de vegades clavem la pata, i de vegades presentem disc, i de vegades dic, ai, quin ridícul, què tal, què tal. Però habitualment dir sí m'ha portat sempre coses bones. I naturalment, de vegades, tan inesperades que dic, ui, aquesta és una cosa fantàstica. Has parlat de la literatura, de que la literatura per a tu, bueno, com les altres coses, és un regal, però també la literatura té una capacitat de transformar la societat i de canviar els, també les persones. No? Com consideres, quin paper creus que el teu pare té en la societat actual, aquesta capacitat transformadora de la literatura? Jo crec que sí, jo crec que és molt important. En primer lloc, jo crec que la literatura, l'escriptura i la literatura ens canvia a nosaltres mateixos, no? Per a mi, llegir i escriure deu ser el mateix. Uh-huh. Quan llegis, que espere experiències alienes que m'ajuden a tindre les meves pròpies, a comprendre les meves pròpies. I quan escric, és exactament el mateix, no? Escric clavant-me en vides alienes que no conec i de vegades no les coneixia gens, absolutament, abans de posar-me a escriure sobre elles, però amb la intenció d'aventurar-me i que m'obriguin a mi els ulls, que em diguin coses que jo no sé, no? Per tant, en primer lloc, té un efecte transformador en qui llig i en qui escriu, naturalment. Mm-hmm. I després, el que fem nosaltres, doncs, formem part d'aquest gran col·lectiu de persones interessades en fer que els altres miren a través de nous ulls. I per a mi, això és importantíssim. Fer que altres miren en nous ulls és el que s'ha de fer per educar la gent en una societat plural, una societat on, tot i que tu no patisques un problema, ets capaç de sentir el sofriment d'un altre, una societat on, tot i tu no ser d'una tendència sexual, compres perfectament els que tenen aquesta orientació sexual, i així, etcètera, etcètera. Mm-hmm. En definitiva, és que jo crec que la literatura ens obri els ulls, ens fa més democràtics, ens fa més respectuosos, més tolerants. Perquè una cosa són les idees. Jo he sigut professora de filosofia i m'he dedicat a l'anàlisi de les idees. I les idees fa falta un cert nivell d'abstracció, de reflexió, de complexitat intel·lectual per a comprendre-les. Però, en el cap de la literatura, que a banda de les idees està l'emoció, allò que toca directament al cos, no fa falta ser un gran intel·lectual i tenir una capacitat d'abstracció per identificar-se en el sofriment alí. I per això crec que la literatura pot arribar més lluny d'on puguin arribar doncs, altres tipus d'obres, per exemple, les filosòfiques o assagístiques. La literatura entesa com a ficció o memorialista, bueno, però entesa ja no com a idea normalment, sinó com a experiència vital. Molt bé, moltíssimes gràcies, Elvira, per aquesta reflexió. Ara anem a la part una miqueta més divertida. Anem a conèixer-te una miqueta millor amb una sèrie de preguntes molt breus, així recorda una miqueta el format d'algun programa televisiu. Preparada? Sí. Vinga, anem amb la música. Preparada, sí. A veure si es fes bé. No sé si està preferent bé. Vinga, anem allà, Elvira. Grup musical preferit? La gossa sorda. No ho podia faltar. El meu poble, sí. I el dos senyors és el meu fill. Ah, molt bé, clar, clar, ho tenien clar. Alguna cosa que no falta mai en la nevera de casa? Una botella de vi blanc. Un llibre per a recomanar? Un llibre per a recomanar, ja que parlem de Carme Miquel, jo recomanaria Venir d'Uno, de Carme Miquel. Fantàstic. Alguna mania que tingues que pugues compartir, que sigui confessable? Sí, tinc una mania molt confessable. Però que és mania. Cada volta que comença un nou llibre de novel·la o relat, el llisco una pedra. Una pedra. Tu vas vindre de Grècia, em vaig portar una pedra de Grècia i amb aquesta pedra vaig escriure una novel·la sobre Grècia. I a partir d'aleshores, una nova incursió en una aventura literària ha de tindre una pedra a la mà. I aquesta pedra, una pedra que encatilla just a la mà, que la puga tocar. La de llisc perquè siga s'adequa a la meva mà. És una peça feta a la meva mesura.
la tinc ahí al costat de l'ordinador, del teclat, i quan te pares a pensar i tal, l'agafa la mà, la juga. De tal manera que quan t'acaba la novel·la, la pedra està totalment polida. Igual que la novel·la, queden la pedra i la novel·la polides, polides. I jo dic, però bueno, i al final, si em veuen, diran, i quin ple de pedres d'ahir, i els ja ho saben, són les pedres que l'abuela gasta per a fer les novel·les. Ja me les toca, però són les pedres. Què volies ser? Bueno, és una mania, però diu, serà possible, però és possible. Però et funciona, sembla que et funciona, que van eixint les novel·les. És una manera de, no sé, de tindre un material mental a mà. La terra sobre la que parle, els personatges sobre el que escric, pues, algo de la seva terra, del tinc a la mà i no sé. Et connecta. M'ajuda, no sé. Elvira, si hagués pogut dirigir una pel·lícula, quina seria? Ai, no sé. No em veig de directora de pel·lícula, però parlant de pel·lícules, la que m'ha agradat molt, és l'última que he vist, de Scorsese, que es diu Los asesinos de la luna. M'ha agradat molt. Mm-hmm. L'he vista fa pare de dies i és una gran pel·lícula, m'ha agradat molt. I una última. Una última qüestió. Eres més de cafè o d'infusions? Jo cafè. Cafè. Elvira, moltíssimes gràcies per esta estoneta, per compartir amb nosaltres una miqueta reflexió sobre la teua obra, sobre la literatura, sobre Carme Miquel, i també aquestes curiositats. Jo crec que si hem de puntuar les manies confessables que hem tingut fins ara, el premi és per a Elvira, sense dubte que sí. Moltíssimes gràcies, Elvira, una abraçada. Gràcies a vosaltres per un programa tan estupendo i per donar-nos visibilitat a nosaltres, els autores i els valencians. Moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer. El plaer és nostre. I m'he emocionat, parlant de coses que m'emocionen. Que bé, gràcies. Una abraçada, Elvira. Adéu, una abraçada. Una abraçada, adéu.